Hola, doncs benvinguts a un nou vídeo. Avui parlaré sobre les diferències entre Reus i Kalamazoo, o sigui, entre Catalunya i Michigan, diria, o Estats Units. No sé, doncs com que últimament no ha passat res interessant a la meva vida, a veure, sí que han passat coses interessants, però res així per explicar, doncs he decidit fer aquest vídeo perquè és una cosa interessant i diferent a lo que normalment faig, que és parlar només de mi. Així que comencem. Del primer que parlaré són els horaris. Jo, a Reus, al dematí el considero, doncs no sé, des que m'aixeco fins a les 12, a partir de les 12, a les 3, les 4 és al migdia i a partir de les 4 o 5 és la tarda. Doncs aquí no. Aquí al dematí fins a les 12 i a partir de les 12 comença la tarda. I jo no tinc clar a quin moment comença la nit, però jo sé que jo a les 2:30 surto de l'institut i em diuen have a good night. I jo què sé, o quan no hi ha cheer, algun dia que no hi ha practice, que se li diu, ens diuen enjoy your night off. I jo així de night, no sé, i se'm fa molt raro. I llavors aquí, la tarda, com ja he dit, la consideren a partir de les 12. Per tant, tu quan quedes amb algú per la tarda, no quedes a les 5, quedes a la 1. I clar, doncs això és, no sé, jo em ratllo molt i porto aquí 5 mesos i encara no ho entenc, però funciona així. Llavors quan et diuen de quedar per la tarda és a la 1, o quan em passa de vegades, ara ja no em passa tant perquè ja m'he acostumat, no? Però em passava molt al principi que em deien el Xac i la Cristín, sí, anirem per la tarda. I jo així de, doncs cap a les 4, a les 5 o a les 6, més o menys. I jo allò que jo a les 12 o així estic en pijama per casa i em diuen, que d'aquí mitja hora o així marxem. I jo confosa de dir, però que m'havien dit que anàvem per la tarda, però és per això que la tarda és a partir de les 12. I és per això, així que també a les 12 li diuen noon, ¿vale? I és per això que la tarda es diu afternoon, després de noon, és a dir, les 12. Una altra cosa relacionada amb els horaris és el tema del menjar. Com ja sabem, a Catalunya, a Espanya en general, s'esmorza. Quan t'aixeques, no sé, un esmorzar normal, no cal que us expliqui, ja sabeu a lo que em refereixo, esmorzar, dinar cap a les 2 i sopar cap a les 8. Doncs aquí no. Aquí s'esmorza quan s'aixeca, però és un esmorzar allò fort. Jo normalment els dies d'institut acostumo a menjar un plàtan, una barreta de cereals i un iogurt, no sé. I després la gent no dina, la gent fa lunch, o sigui, consideren com un snack, que és, jo què sé, o un sàndwich o alguna cosa així, que et menges a les 12 o així, i llavors sopen cap a les 6 o les 5. El sopar és molt lliure, depèn del dia. Per exemple, jo com que arribo de cheer a les 7 a casa, doncs jo sopo a les 7. Però els dies que no tinc cheer, arribo a casa cap a les 2:30 i a les 4 o 5 ja estic sopant. I llavors cap a les 9 o així menjo alguna cosa perquè torno a tenir gana. Per tant, és molt flexible l'hora de sopar, però en general la gent aquí no dina, menja un snack cap a les 12 i el sopar depèn molt. I per exemple, el dinar de Nadal, que nosaltres li diríem, aquí li deien sopar de Nadal, però era un sopar de Nadal a la 1 i jo així de... I per exemple, un dia una amiga meva em va convidar a la seva festa d'aniversari i em va dir sí, perquè serà un sopar. I aquell dia anàvem a celebrar l'aniversari de la Cristín, crec que era, en un restaurant també, i vaig dir, doncs no hi puc anar perquè vaig a sopar amb la meva família. I li vaig comentar a la Cristín o així, i em va dir, nosaltres anirem a sopar cap a les 7 o així. I jo, d'acord. I llavors, no sé què va passar, que li vaig dir a la Emma, que és la noia aquesta que em va convidar, que no sé què, que no podia anar perquè anava a sopar a les 7 amb la meva família, i em va dir, no, si el meu sopar és a la 1. I jo així de, a veure, dinar o sopar? És que aquí es fan un lío amb de dinar-sopar, i jo els horaris del menjar ja m'he acostumat, però al principi me'n recordo els primers dies que pensava que és que no em donen de dinar, que és que a l'hora de dinar em vaig fer jo un bocata i no em donaven dinar. Però després em vaig entendre això,
de com funcionen les coses, que és un esmorzar fort, un snack al migdia i sopar 5 a les 6 o a les 7. Bueno, doncs seguint amb el tema del menjar, és molt diferent. No només el tema del menjar, de com és el menjar, sinó del fet que aquí mengen molt de menjar per emportar. Per cada lloc que passes, o sigui, és que no sé com explicar-ho, però de veritat que a mi al principi em va sorprendre molt, que és que vagis per on vagis en cotxe, per tot arreu hi ha llocs de fast food. Hi ha McDonald's, Burger King i un munt d'altres, no sé, un que es diu Taco Bell, no sé, molts així fast food americans. I una cosa que passa molt aquí és que el menjar que tu pots comprar en un restaurant de fast food és més barat que el que tu pots comprar en un súper. O no potser no més barat, però més o menys al mateix preu que el que et costa comprar menjar en una, no sé, anava a dir en un Mercadona, però que no hi ha Mercadones. En un súper et costa quasi el mateix comprar el menjar i fer-te tot el menjar, anar a un McDonald's i comprar-te una hamburguesa. O no una hamburguesa, tot el menjar sencer, amb les begudes, les patates i aquestes coses, val el mateix. Per tant, la gent aquí diu, ostres, doncs si em val el mateix, millor em compro algú que ja està preparat, que em costa el mateix i no he de ficar l'esforç de preparar-m'ho jo mateix. I, bueno, jo crec que això és el que passa aquí. I, bueno, crec no, sé què és el que passa. I, bueno, i el que també es fa molt és que, per exemple, la Christine, doncs, cuina alguna cosa al cap de setmana, ho fica en un tàper supergran i a la nevera. I durant la setmana, jo què sé, si un dia fa, jo què sé, arròs amb verdures. Perquè també he de dir que a casa meva, aquí, cuinen bastant sa, per tant, en aquest sentit, no estic menjant jo aquí menjar ràpid cada dia ni res. Però el que sí que fan molt és el que vaig explicar ara, que són les leftovers, que com anava dient, la Christine, per exemple, cuina alguna cosa cap de setmana, es fica en un tàper i a la nevera. I durant tota la setmana sencera, doncs allò, ho escalfes i és el sopar. Però bueno, i això, i en general la gent no prepara molt menjar i tot acostumen a... O sigui, és que m'estic fent un lío jo mateixa. Bueno, el que estava dient, que aquí la gent el que mengen són coses que poden agafar de la nevera, al microondes i al plat. I bueno, així és com funciona. Bueno, doncs una altra diferència és l'institut, que és super diferent. I aquí podria estar-me, no sé, mitja hora parlant-hi sobre el tema, però faré una mica el més important i el més destacable. Doncs primer de tot és que cada dia, això ja ho he explicat en anteriors vídeos, però bueno, torno a repetir, que és que cada dia són les mateixes classes, no és com a Reus, bueno, que és això de que cada dia hi ha assignatures diferents, doncs no. Aquí cada dia són 5 hores, doncs 5 hores les mateixes assignatures, i així cada dia durant un trimestre, i el següent trimestre canvien, i funciona així. Hi ha assignatures que per treure't el crèdit a l'assignatura l'has de treure durant 2 trimestres. I, per exemple, és el que estic fent jo ara amb geometria, que vaig fer el trimestre passat geometria, i aquest trimestre torno a fer geometria. I estic cansada de la geometria perquè estic fent cada dia geometria. I a mi, la veritat, no m'agrada fer això perquè és cada dia, que és que no saps quin dia és, perquè cada dia fas el mateix, per tant, no sé. A mi, sincerament, aquest sistema no m'agrada, però és el que hi ha. I, bueno, doncs això, doncs cada dia les mateixes assignatures, 5 hores, doncs les mateixes 5 hores cada dia. I el mateix. I una cosa que passa amb això és que si et fiquen deures, normalment els posen pel dia següent, perquè és el dia següent que tens l'assignatura. Per tant, doncs si un dia tens mates, doncs si et fiquen deures, anava a dir, si un dia tens mates i et fiquen mates. Si un dia tens mates i et fiquen deures, i el dia següent tornes a tenir mates, doncs els deures seran pel dia següent. I així amb totes les assignatures. Però bueno, el bo és que com que no tenim pràcticament deures, doncs no és un problema. Així que bueno. Una altra diferència sobre l'institut és el fet que cada hora canvies de classe. El que passa a Reus, a Espanya... Bueno, dic que passa a Reus, vale, perquè m'és més còmode, però bueno, ja m'enteneu. El fet és que... és això, que tu estàs a la teva classe amb la teva classe i cada profe, jo que sé, tens català, doncs el profe de català ve a la classe, fa català i se'n va. El profe de castellà ve, fa castellà i se'n va. Doncs aquí no. Aquí cada classe no.
cada profe té les mateixes... Cada profe té la seva classe i tots els alumnes van de classe a classe a cada assignatura. Per exemple, aquesta és la classe de Christine i la Christine, per exemple, fa anglès. Doncs els alumnes que tinguin anglès venen a anglès i després tenen mates, doncs se'n van a mates. I cada alumne té un horari diferent. Per exemple, doncs aquí ara venen els que fan anglès, però llavors hi ha uns quants que se'n van a geometria, uns quants que se'n van a història i cada persona té un horari completament diferent. I, per exemple, no sé, doncs això, i una cosa que em passa a mi és que tinc band, que està a una punta de l'institut, i després tinc meteorologia, que està a l'altra punta de l'institut, i he d'anar quasi que corrents per arribar a l'hora, perquè tinc com 5 minuts per anar d'una classe a l'altra, i sort que són 5 minuts, perquè si no, no podria. Però entre que reculls i tal, doncs tens com 2 minuts per anar de classe a classe i ja estan amb la motxilla allò super centrada de vale, vaig a caminar i no puc parar a parlar amb ningú perquè si no no arribo a temps. Però bueno, no m'ha passat mai això d'arribar tard, així que de moment anem bé.